la consellers, la de diputats i diputades, la interpel·lació d'avui té per objectiu que aquest Parlament pugui aprovar una moció, esperem que sigui un ànim, que sol·liciti al Govern de l'Estat el tancament definitiu d'esmantellament del projecte magatzem de gas Càstor i tot això sense que la ciutadania tinguem que pagar a la festa. I per què la Generalitat s'ha d'implicar? Miri, s'ha d'implicar perquè és per interessada en l'expedient, perquè els recordo que el projecte Castor, tot i que la planta de terra estigui situada al terme municipal de Vinaròs, resulta que està més a prop del Canà i d'Ullacona que de Vinaròs i perquè, a més, el, el magatzem que està en el mar també està a més a prop de Catalunya. Però també perquè els diferents ajuntaments del territori, com Tortosa, la Sènia, han aprovat mocions en aquest sentit. Perquè la Plataforma en Defensa de les Terres del Sènia els ha enviat una carta a tots els grups parlamentaris sol·licitant, demanant-nos que, en tant que representants legítims del poble de Catalunya, féssim, féssim aquest pronunciament perquè ho han fet les Corts Valencianes i, sobretot, perquè és el que esperen que fem la gent que viu al territori i que ha viscut amb aingoixa durant aquest mes de setembre tota la successió de terratrèmols i no, sense saber si això podia posar en risc les seves vides i tots els béns materials i naturals. Perquè el càstor s'ha de tancar. Per molt que llegíssim que l'empresa defensa que la injecció de gas potser l'únic que ha fet no, no té a veure amb relació directa i només ha incrementat el risc sísmic, aquest, eh, això ho sabem que no és cert. Els informes de l'Institut Geològic Nacional que es faran públics la setmana que ve, ja van per aquí, ho reconeixia el mateix ministre, sòria, amb la compareixença que va fer el Congrés a començaments d'octubre. Ho, ho sabia l'Observatori de l'Ebre, però és que fins i tot ho sabia l'empresa Xell, que va estar explotant el, el POU i que ja va deixar escrit Eh, que quedaven restes de, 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 de petroli brut i que podia donar-se pel tipus de terreny si s'injectava gas a aquest tipus d'activitat sísmica. Per tant, s'ha de tancar per seguretat, però sobretot s'ha de tancar perquè és un projecte insostenible econòmicament i ecològicament. I sobretot, innecessari. I no ho dic jo, ho diu el ministre Sòria amb la compareixença. És un ministre... És, és un projecte innecessari perquè hi ha una sobrecarregada sobre capacitat d'infraestructures gasistes, perquè quan es va programar i es va posar com, com urgent i prioritari, eh, es comptava era l'època del boom, del pelotazo, igual que es van promocionar moltes altres infraestructures que avui no necessitem. Però és que llavors Espanya ja estava connectada pel gasoducte en Marroc i ara, a més, des del 2011 està connectada a Argèlia. Per què és insostenible ecològicament? Mirin, des del punt de vista ecològic no aprofundiré perquè penso que hi ha un informe molt bo i eh, hi ha informes de l'Audiència Nacional que els recomano la lectura en què explica el per què. Però sí dir i cal recalcar que afortunadament en el 2007-2008 havien uns maleïts ecologistes que estaven al govern de la Generalitat que van exigir tota una sèrie de requeriments. I això, uns requeriments que posteriorment hem vist que quan l'empresa decideix instal·lar-se a Vinaròs no compleix. incompleix fins al punt que avui dia eh, el permís, el permís eh, ambiental està anul·lat per una sentència de l'Audiència nacional, nacional, és a dir, la resolució del Ministeri de Medi Ambiente del 2009 de no fer estudi d'impacte ambiental del gasoducto, perquè aquí l'estratègia era el que és un projecte, trossejar-lo per anar-nos a poder saltar la normativa. Doncs pues això està recorregut. Per no parlar de la manca de rigor, seriositat de l'estudi d'impacte ambiental presentat per l'empresa i aprovat, en què a més eh, quedava, deien que quedava fora de l'àmbit de, de prevenció d'accidents greus, que no hi havia pla d'emergències, amb una empresa considerada potencialment contaminant sense pla de gestió de residus, una empresa que tenia previst generar 10 tones. Però, a part de tot això, ecològic, és insostenible econòmicament. Per què? Perquè, miri, perquè fa la seva insostenibilitat econòmica, aquest cas ja es coneix com el castorate. El Castor Aid perquè és un pelotasso econòmic, és un forat negre per als comptes del sector gasista, un projecte que ha triplicat els costos, dels 510 milions inicials a 1.700 milions, xifra que va dir el Ministeri d'Indústria, uns costos d'una infraestructura que si entrés en funcionament, els hi recordo que hauríem de pagar tots i totes, en concepte de costos regulats en el rebut del gas, i que això ens podria suposar fins a un 8% més de peatges en aquest rebut. Fins i tot, la Comissió Nacional d'Energia ja qüestionava la gestió d'aquest projecte, perquè deia, denunciava, que hi havia hagut partides adjudicades a dit, que podien suposar costos addicionals al sistema. I denunciava que amb aquest projecte es comprometia l'interès general en la mesura que el preu final es traslladava al consumidor. És a dir, va arribar a un punt que fins i tot el Consell de Ministres, en el 2012, va haver de fixar el màxim del cost reconegut en 1.272 milions perquè no continués pujant el cos indefinidament. És a dir, però és que a part el que ja és d'escàndol és que en el Real Decret del 2008 en què se'ls dona la concessió d'explotació s'inclou una clàusula, la famosa clàusula 14, en què diu que si no es posa en marxa el projecte Càstor pel que sigui, Eh, se li pagarà el valor net, però si no es posa en marxa perquè hi ha hagut una actuació imprudent o dolosa o una negligència de l'empresa, també se'ls hi pagarà, no tot el valor, sinó un valor residual. És a dir, això és un escàndol, és l'expressió eh, jurídica de si guanyo per a mi, si perdo, socialitzem les pèrdues. És a dir, el somni de qualsevol empresari. Al Florentino li va tocar la loteria. El ministre Soria, fins i tot, va intentar suprimir aquesta clàusula, però amb una sentència del 14 d'octubre, el Tribunal Suprem li diu que no, però el Tribunal ens deixa una porta oberta. I el Tribunal diu que en definitiva, si es veu, si es concreta la causa per la que no s'ha pogut obrir ni, ni començar aquesta activitat, no hi haurà que pagar eh, aquesta quantitat. Per tant, ens hem d'agafar en això, en poder demostrar que hi ha hagut incompliments, que hi ha hagut responsabilitats polítiques, tècniques, per no haver de pagar a aquesta, per no haver-li de pagar la empresa. Per tant, aquesta és la demanda. I és això el que li hem de demanar al govern de l'Estat, que demani responsabilitats tècniques i polítiques, tant per les qüestions ambientals com per les qüestions econòmiques, i que es demostri perquè no tingui que tornar a pagar la ciutadania. És a dir, que nosaltres no només volem l'aturada. Jo crec que l'aturada la vol fins i tot el sector gasista, perquè el sector gasista sap que si es posa en marxa aquesta planta, Eh, haurà de pagar, haurà d'incrementar els costos. Però és que nosaltres volem l'aturada i el desmantellament. És a dir, aquestes grans operacions, com la que ha fet el Florentino, no es poden tornar a donar. L'ACS coordina un projecte que el financia amb deute. Ell no posa, primer, préstec de 19 bancs, com no està a la caixa pel mig, després, bons del Banc Europeu d'Inversions, i a més té pactada la seva sortida mitjançant la venda de la imitat de la seva participació en Agas a una empresa semipública. És a dir, que si el projecte fracassa ho acaba pagant l'Estat. I tercera demanda, pel que fa al Banc Europeu d'Inversions, cal exigir també responsabilitats a Europa cal exigir-li al Banc Europeu d'Inversions, perquè quan es va seleccionar aquest projecte i es van emetre els projectes Bon, el Banc Europeu no va estudiar degudament el projecte, ni va atendre els advertiments que des del territori se li van fer quan Europa ha de ser garant i és garant de polítiques ambientals. I avui el Banc Europeu d'Inversions té quasi 500 milions de bons en aquest projecte d'un total de 1.400 milions. Per tant, se li ha de demanar que consideri desinvertir per ser un projecte insostenible sota el marc comunitari. I a part, a la Comissió Europea també se li ha de demanar que controli si s'han produït activitats il·lícites, perquè aquí ha hagut connivencia clara i no hi ha hagut separació entre l'activitat del sector gasístic i la xarxa d'interessos econòmics empresarials. N'hi ha hagut tanta que donaria per un monogràfic de l'Ebole en el sentit del que vam veure aquest diumenge passat. Per tant, per acabar, jo crec que al Parlament de Catalunya ens hem de pronunciar amb aquestes tres qüestions i sobretot hem de prendre la lliçó, perquè crec que el Castro ens ha donat una lliçó a tots. Hem de prendre la lliçó de que tots els temes de transició energètica que haurem de fer d'aquí en el futur, perquè se'ns acaba el tema dels combustibles fòssils, no poden estar només en mans de les grans empreses. L'energia ha de ser un bé comú i les decisions s'han de prendre des de lo públic, des de la democràcia. I crec que aquesta és la lliçó que haurem de prendre. Gràcies.